Fa molt de temps, aquí, al planeta vermell, els habitants van descobrir una cosa que els va sobtar molt. Una dent es movia. Els habitants sabien que aquella dent era de llet i esperaven el dia que la dent caigués. Van esperar setmanes, mesos i dies, però la dent no queia. Que estrany, pensaven els habitants del planeta. El dentista ens va dir que la dent de llet havia de caure i encara no ha caigut. Llavors es van recordar del mapa de les dents, però s'havien oblidat d'on l'havien guardat. Estava entre els queixals o per damunt dels incisius o enganxat en un ullal. Un dia, raspallant el planeta abans d'anar a dormir, se'n van recordar. El mapa de les dents està sota l'alfombra màgica. Els habitants del planeta van mirar-se aquella alfombra molta estona i al final van decidir dir-li llengua. A sota la llengua era molt difícil arribar-hi. Hi havia molta aigua i era molt fosc. Es van posar les ulleres de submarinista i es van endinsar al fons del planeta vermell. Quan hi van arribar, van veure una font que de tant en tant disparava un raig d'aigua tan gran que els empentava cap a fora. Aquesta aigua és molt espessa, es deien. No és aigua, és saliva, va dir tot rient un incisiu. Els habitants, amb les llanternes, buscaven el mapa i de sobte el van veure. «És aquí!», van cridar. Es van lligar amb una corda a un ullal i van baixar fins a aconseguir-lo. Quan van arribar a dalt, es van estirar a sobre la llengua i van desplegar el mapa. Quan van veure el que hi havia, es van quedar meravellats. Però això us ho explicaré una altra setmana.